Soc l'Edgar Mengol, soc el comissari de l'exposició Caminar sobre el gel, èpica i disfuncionalitat a la pràctica artística. Consisteix en una exposició col·lectiva, són 9 artistes de diferents procedències i també de diferents generacions, i el punt de partida d'aquesta exposició és un llibre de Herzog, que es diu Del Caminar sobre el Hielo. És un llibre petit que parla, bueno, que bàsicament fa un assaig d'un viatge que Herzog va fer el 1974, va anar caminant de Múnich a París. Va trigar tres setmanes i el motiu va ser perquè, bueno, li van donar una informació, una amiga seva, la Lotte Eisner, directora de cinema alemana, que vivia a París, estava malalta a l'hospital i, bé, davant d'aquesta urgència, Herzog va decidir un gest poc funcional, no? En comptes d'agafar un avió i anar-se'n ràpid cap allà, va decidir anar caminant. Amb aquest acte com de fe, o per dir-ho així, Herzog el que plantejava era la possibilitat de que Lotte Eisner seguís viva mentre ell caminava. La lectura d'aquest llibre, que ja m'interessa Herzog en general, no? Però la lectura del llibre em va fer pensar en aquesta possibilitat, no? que plantegem de traslladar aquest gest, aquesta part performativa, no? De prendre una decisió i portar-la a terme, no? Tot aquest procés, de traslladar-ho a la pràctica artística amb tota una sèrie d'artistes que podrien sentir-se afins a aquesta decisió de Herzog, no? Això fa que l'exposició tingui com dos objectius molt, molt clars, no? Per una banda, analitza qüestions vinculades al paisatge, al territori, però des de l'experiència directa, no? Des d'una... bueno, des d'un punt de vista que té més a veure amb la... amb l'acció que amb la contemplació, no? com de fet tradicionalment el paisatge s'entén molt des d'una posició contemplativa. No és cap novetat, però sí que en aquest sentit el projecte, pues, rep en certa manera l'herència, pues, des dels artistes de l'Antart, des de la performance, no? Des de tota una sèrie de plantejaments que tenen a veure amb una narrativitat i una performativitat del paisatge. Això per una banda. I després per l'altra, i aquí m'interessa molt aquest aspecte de la disfunció, no? Plantejar en termes positius, que és com els artistes, diguéssim, pues, tenen el perfil, solen ser, pues, la condició d'artista és la que et porta d'alguna manera a prendre decisions d'aquest tipus, no? A no deixar-te endur més, pues, per aspectes més estàndards o més normatius, no? Jo quan vaig llegir el llibre em va agradar pensar, ostres, aquesta decisió és decisió d'artista, no? Evidentment Herzog ho és, no? En l'àmbit del cinema, en l'àmbit de la literatura, en els seus llibres, però a mi m'agradava portar-ho al terreny de les arts plàstiques, no? De les arts visuals. I llavors el que vam fer, doncs, bueno, els vaig proposar tota una sèrie d'artistes que, com et deia, pensava que es podrien sentir còmodes amb aquest plantejament, que per una banda parla de paisatge i per l'altra banda parla de funció i disfunció del que suposa dedicar-se a l'art.